Només hi ha un lloc on sempre hi ha alegria i felicitat, on no existeixen els problemes i on mai fa mal temps. Encara no sabeu de què us parlo? Visca la revolució sexual! Aquest és el nou disc del grup de música independent La Casa Azul i és la segona proposta que us porto avui al meu blog. El verano del amor, sé que paso de ver la revolució sexual i hacer. Com ja sabeu, els famosos nens de La Casa Azul no són humans. Ara són androides programats pel seu creador, Guille Milky Way. I jo he quedat amb ell aquí ara perquè em vull convertir en un d'ells. Per això m'he vestit d'aquesta manera. Ready to go? Hola, que ets la Gina? Sí. Hola. Hola. Soc el Guille. Hola, Guille, què tal? Molt bé. Mira, jo soc la Gina de Ginàpolis. Té la meva targeta. Fantàstic. Has vist el que estic llegint? Sí, ja veig que estàs amb en Reis. Vaja, no sé si t'ajudarà gaire, llegir-lo, però bueno. Bueno, jo com que... He vist que el teu disc es diu La revolució sexual i comencem per aquí, a veure què tal. Sí, de fet és una referència al llibre de Reis, però tampoc t'agraïs massa, vale? És només el títol. Millor que escoltis el disc i que no el llegeixis ara. No, està bé, és un bon llibre. I... Vaig que l'home aquest es va tornar una mica, diguem-ne, excèntric. I, potser... Però el videoclip ja és una mica excèntric. No, és un videoclip, sí, diguem-ne, alliberador. Jo és que em vull convertir en un dels teus androides i per això he començat per aquí. I tu les diferències són diferents entre ells? En realitat són molt diferents entre ells. La Virgínia, per exemple, és superrebel o hi ha algú que és super obedient, no? Com pot ser el Sergio. I hi ha d'altres doncs, que improvisen molt, com és l'Òscar. I la gràcia és que entre ells es complementen i fan el grup perfecte. I tu els tens sota control? Bueno, és el que intento. Jo sempre intento tenir tota la meva vida sota control, encara que no ho aconsegueixo massa. I tu creus que per ser una androide vaig ben vestida? Vaig ben uniformada? Jo crec que sí, que estàs bastant ben uniformada. A veure... Va, que t'ensenyo. Jo crec que sí. El que es tracta, en realitat, és de que et sentis còmode. I jo crec que t'hi sents. I a més, sembles una mica androide, ja. Per pentinat i per tot plegat. Ara, has d'estar bastant seriosa, això sí, eh? Això és difícil. Però dius per mi o...? Per mi, per mi. Ho dic per mi. I també per assemblar-me un androide haig de ballar para-para. I no en tinc ni idea. Bueno, el para-para jo crec que és un ball que no és complicat de fer i, de fet, crec que està pensat en principi per la gent que no sabia ballar. Que de fet al Japó passa una mica, que és on va néixer, i la gent a Japó, o les noies a Japó, no tenen aquesta gràcia natural que per exemple tenim aquí. I llavors van crear un ball que és una mica robòtic. I l'únic que has de fer és posar-te la pell d'un androide, i com que veig que no tindràs cap problema, segur que ho podràs fer. M'ensenyes a ballar para para? Bueno, t'ensenyo. Tu prova-ho, a veure. Va. A veure. Posa't el primer moviment. No, sobretot has d'estar... amb el centre d'equilibri molt clar. Has d'estar com recte. Vale, vale. I... Sempre és així. Recte. Molt horitzontal. Ja veuràs. És que no en tinc ni idea. Vale, el millor serà que em miri millor el videoclip i moltes gràcies per intentar-ho. El millor serà que assagis sobre el disc. Molt bé, gràcies. Bueno, doncs pues mira. Feliz-te maquillar tu identidad. Les instruccions del Guille han estat molt positives, però convertir-se en un androide no és gens fàcil. Jo ho seguiré intentant, aviam si me'n surto. Fins aquí, Ginàpolis, ens veiem al blog.